Doncs sí, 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 mira, i de fet ja sortirà el primer, compte que anirà amb cava i embruixarà tots. Va, Gerard Piqué, va embruixar a tota la premsa amb el cava que ja aquí han tocat. Ricky Puig també tira. Espectacular. Naval que diu, recollim la copa, no sigui cosa que prenguem mal.